Amb aquesta bufada d'espelmes d'un gran pastís de xocolata s'ha donat el tret de sortida a la celebració del 125è aniversari del Mercat de la Concepció, que s'allargarà fins al proper mes de juny. Visca el Mercat de la Concepció! Visca! Durant l'acte, que s'ha fet al mateix mercat envoltat dels seus treballadors i clients, s'ha coincidit a remarcar la gran importància de la bona feina feta fins a dia d'avui, sense oblidar mirar cap al futur. Ha sabut sempre adaptar-se als nous hàbits de consum, ha sabut adaptar-se a les nous hàbits de compra i per això ha fidelitzat la seva clientela. No? I per tant, ha estat un mercat sempre creatiu i sempre innovador. Situat al bell mig de l'Eixample, aquest mercat ha significat un motor del barri i un punt de referència per a molts dels seus veïns. Jo venia amb la meva àvia i amb els meus pares. I després que em vaig casar, sola, a vegades amb el meu marit, amb les meves filles, però sempre amb la família. O sigui, ja fa diverses, almenys tres generacions que venim al Mercat de la Concepció. La gent que ven també influeix moltíssim, perquè és gent amable, quan vens et saluda, és molt agradable. Jo crec que els mercats és una de les bones coses que té Barcelona, perquè cohesiona molt els barris, és un lloc que es troba la gent i trobo que sí que fa molt bona feina, que s'han de potenciar. Un dia com avui fa 125 anys, la meva bisàvia va vindre a les 4 del matí a muntar la paradeta i aleshores, doncs mira, van passar els meus avis, va passar els pares i ara estem ma germana i jo, som la quarta generació i fins ara. Jo sóc filla dels propietaris de la parada i llavors, doncs, des de sempre, diguéssim que he nascut aquí i m'encanta. I a part, el tracte amb la gent, de cada dia, bueno, i sempre hi ha històries, aprens molt també de la gent, i bueno, el tallar el peix també m'agrada molt, i res, bueno, tot un conjunt que ho porto dintre, vaja. Les 1.500 racions del pastís elaborat per l'Escola de Pastisseria del Gremi de Pastissers de Barcelona es repartiran per 2 euros entre els clients i els beneficis que se n'obtinguin es destinaran a la Marató de TV3.